Sí, per descomptat és un projecte molt important doncs, per la gent de Cardedeu i després per la gent de Cànoves i totes les urbanitzacions doncs, que hi ha a les Rodalies. Hem de recordar doncs, que, si no vaig errat, en el 2008 el RAC va fer un informe conforme aquesta carretera era un dels punts negres de Catalunya. Des d'aleshores es va iniciar doncs, un estudi per part de la Diputació a fi efecte d'intentar doncs, resoldre aquest tema i prendre doncs, mesures per convertir-la en una carretera doncs, més segura. Aquest projecte té la finalitat de millorar el tram de la carretera BB-5108 des de la plaça de la Porta Oberta de Cardedeu fins a la intersecció de la carretera de Vilamajor-Cànoves, enxamplant i millorant el ferm de l'asfalt amb dos carrils de 3 metres d'amplada i amb un voral d'un metre per cada costat, amb la qual cosa doncs, incrementarem molt la seguretat. Doncs aquí veiem el plano que contempla el que serien les afectacions de l'obra. El primer que us explicaré són les 4 rotondes que preveu el projecte. La primera, que seria la que va ser fruit de les al·legacions a Cardedeu. La segona, que també pertany a Cardedeu, que seria ja prevista en el projecte d'accés a les Pongoles. La tercera, que pertany a Cànoves, que seria l'accés a Carles Mandia. I la quarta rotonda, que és la connexió amb la carretera que va a Llinars, Vilamajor i Cànoves, que seria el final de l'actuació. Bé, la durada de les obres, en principi, està previst que pugui ser de 8 mesos mínim a un any màxim. A continuació us explicaré doncs, que tenim en color taronja els recorreguts alternatius d'un sentit de circulació amb un límit de velocitat de 30 km/h i en color verd també els itineraris alternatius però que són de doble sentit de circulació. També la limitació seria 30 km/h. En color morat seria el tram de la carretera d'un únic sentit de circulació a 40 km/h, excepte aquest primer tram que seria entre la rotonda de la Porta Oberta i aquesta primera cruïlla, que seran talls intermitents amb regulació semafòrica. Nosaltres sí que és cert que hem rebut queixes. Jo he estat amb diferents propietaris informant-los in situ en la seva pròpia propietat, explicant quin era el traçat i com el podia afectar. I és una informació que crec que sempre l'havia d'haver donat la Diputació i que la Diputació havia d'haver estat doncs, una miqueta al damunt de tractar de millor forma el tema comunicació, no? Simplement dir que bé, que aquest tipus de projectes sempre tenen uns danys col·laterals, que és el fet de que hi ha sempre afectats. Tingueu en compte que si no hi haguessin afectats o haguessin d'estalar totes les situacions, no es podrien desenvolupar projectes d'aquesta entitat en lloc del món. Ja no dic de Catalunya, sinó en lloc del món. Els danys col·laterals sempre hi són i sempre ajudem i estem en la línia de pal·liar-los en la mesura que és possible. I aquesta, doncs, entre d'altra gent, tècnics i alcaldessa i jo mateix, ha sigut una miqueta la feina que hem intentat fer i que continuarem i intentarem fer i ajudarem en la mesura que sigui possible doncs, perquè aquesta situació sigui el més fàcil per a tothom, no? Però que el projecte aquest, evidentment, s'ha de dur a terme i tothom ho ha d'entendre. Vull dir, qui més qui menys coneix algú doncs, que ha mort en aquesta carretera, no? Aleshores, hem de contribuir tots en la mesura que puguem doncs, perquè això no torni a succeir o que almenys posem les mesures a dins per corregir-ho, no?